No sabeu pas què vaig trobar a l'arribar. Semblava un somni el que passava davant dels meus nassos. Monstre quadrets, tenia cinc ulls i parlava pels colzes. Anava al revés, les mans al cap i el cap al terra. L'Orifant era el seu nom. L'Orifant, un monstre amb quadres de colors. Em diuen històrica perquè porto més de 25 anys fent el plaer. En català, entrebancat, els expliquen les coses. Els pregunta d'on venien, qui eren i què feien. És que treballem perquè els infants siguin més feliços, perquè estem convençuts de que el dia de demà aquests infants seran ciutadans compromesos amb la millora de la societat. Seran ciutadans utòpics, amb iniciativa, creativitat, amb valors capaços de transformar la societat amb la que vivim. Vam presentar tots els amics que hi havia en aquell món i els ensenyar lo divertit que era la vida de color. Seu nom.